Les inquietuds pues, també fa, si m'ho permeteu, eh, referència o incideix molt en, en quin és el vostre interès també per la vida de la, de la ciutat i per tant com a equip de govern vos ho, vos ho agraïm. Segona, vos demanem disculpes perquè sabeu que sempre les fem a l'Auditori Municipal. l'Auditori Municipal no teníem la seguretat de que avui eh, estés reparada la màquina d'aire condicionat. Els últims actes que havíem fet allí feia molt de fred i no mos vam arriscar. La veritat és que ja està reparada, ja ha estat funcionant aquesta setmana, i per tant ho haguéssim pogut fer allí, però canviar-ho a última hora, vam pensar que tampoc no valia la pena, ens arriscàvem a fer-ho aquí a veure quanta gent venia, perquè a l'última assemblea tampoc no va, molta gent no, no va vindre, i bueno, veig que aquí estirem, estirem bé, i, i ho omplim, estirem més recollits, eh, però que en tot cas que sàpiguéssiu que, que ha sigut per això. Com és la primera de, legislatura, de la legislatura, jo crec que el primer que hauria de fer és presentar, tot i que ja suposo que ho coneixeu, el nou equip de, de govern de, de l'Ajuntament, tots els regidors i regidores. Sabeu que el resultat de les últimes eleccions ens va donar 16 regidors. Això va fer una mica complicat distribuir les àrees, però jo crec que, que al final, quan vam sortir en un equilibri, eh, la llista és paritària, per tant hi ha 8 regidors i 8 regidores, jo crec que això ja és important. I i jo crec que quasi tots els regidors porten àrees, a més, en les quals eh, són experts o tenen coneixements i, i jo crec que és una, una cosa també valuosa per part de, de l'equip de govern. Eh, Miquel Sobirats, que és el regidor, bueno, no ho he dit, però vam, vam dividir l'Ajuntament en, en sis grans àrees. Eh, una àrea que es diu territori i sostenibilitat, una altra àrea que és serveis socials i serveis a les persones, una altra àrea que és desenvolupament econòmic, indústria i ocupació. Una altra àrea que es diu serveis generals i govern obert. Una àrea que és projecció de la ciutat i una àrea que és la Comissió Especial de Poble Nou i Nuclis Aïllats. Eh, això ho vam aprofitar perquè ja sabeu que al obtenir el resultat que vam obtenir, el regidor, si no recordo malament, 15, que anava al lloc 15, que era Agustí Tirado, era la persona que portàvem com a representant al Poble Nou. Clar, ja va entrar com a regidor de govern i per tant vam decidir que fos ell també els representant de, del Poble Nou. La legislatura anterior van fer una, una votació per escollir-lo, un procés de selecció. aquesta vegada vam ser sincers i vam pensar que no calia i això no vol dir que bueno, governe qui governe, pues si, si les coses canviessin eh, segurament tornaríem a fer-ho igual, però pensàvem que en els resultats que vam obtenir també a Poble Nou eh, podíem mantenir eh, a Tirado com a, com a regidor. Miquel Subirats, que és el president d'esta àrea de territori i sostenibilitat, porta governació i serveis al territori. Núria Marco, que, que també forma part d'esta de, àrea de territori i sostenibilitat, porta polítiques ambientals, però també porta eh, educació. Carla Bonfill, que també eh, porta l'àrea de, de medi rural, forma part de territori i sostenibilitat, però també eh, porta l'àrea de, de joventut i participació. Susana Sancho porta, eh, presideix l'àrea de serveis socials i serveis a les persones i porta la part de serveis socials i salut, però també porta la part de, de comerç i mercat municipal. Núria Ferrer eh, porta l'àrea de drets socials i, i ciutadania. Està, Núria Ferrer? Eh, Pla, que porta la part d'atenció eh, ciutadana i també Fires. Jo, que porto com a, com a regidor, l'àrea de polítiques d'ocupació i empresa. Tomàs Bertomeu, que porta urbanisme i activitats. Pep Simó, que porta economia social i innovació, i a més eh, també porta turisme. Tomàs no ho he dit, abans també porta Hisenda i, i règim interior. Cristina Sales, que porta personal. Pau Fit, que porta coneixement eh, i qualitat. Ramon Bel, que presideix l'àrea de projecció de la ciutat que també és el regidor de, de festes. Inés Martí, que porta cultura, la, la legislatura passada portava cultura i educació, aquesta vegada ho vam poder dividir. Marc Fornós, que porta esports, i Iris Castells, que porta promoció i turisme esportiu. És a dir, al final el que fem en esports és dividir-ho en dues àrees. Agustí presideix eh, la comissió de Poble Nou i, i nuclis a, aïllats, i que fa referència, doncs, evidentment, a tot el que és Poble Nou, Eucaliptus, Balada, eh? I, i és un referent que, que tenim també a, a allà baix. Di que per primera vegada les comissions de, de, de Poble Nou se fan a la casa de la vila del Poble Nou i per tant baixen els regidors allà baix. I pel que fa a tinents d'alcalde, eh, Miquel Subirats és el primer tinent d'alcalde, Núria Marcos la segona tinent d'alcalde, Agustí Tirado el tercer tinent d'alcalde, Marc Fornós el quart tinent d'alcalde, Carla Bonfill la cinquena tinent d'alcalde, Pau Cid el sisè tinent d'alcalde i Pep Simó el setè tinent d'alcalde. Una mica, aquesta és es la distribució que vam fer, jo suposo que això ja més o menys ja ho, ja ho sabíeu, i el que vos passaria a explicar, eh, jo avui seré molt breu, no explicaré tampoc moltes coses, el que sí que, que és important és que, donat que és la primera de la legislatura, però també és la primera després de l'aprovació de pressupostos, pues faré també una mica de de pinzellada, de lo que jo considero més important dels pressupostos. En tot cas, després, a pregs i preguntes, aquells que seu, a tres qüestions, siguen de pressupost o no, les podeu fer. Els pressuposts d'estany any han pujat 28 milions i mig d'euros. El pressupost de l'any passat ne va pujar 21,4. Si veieu, aquí hi ha una pujada de 7 milions d'euros i és una pujada que principalment se deu a un préstec de 5 milions que farem. És a dir, sí que hi ha una pujada de 2 milions, 2 milions i mig d'euros, que és per la pròpia per propi augment de despesa i d'ingressos que, que fem per a poder fer més coses, perquè vam trencar una cosa que es diu la regla de la despesa, no sé, ho vaig explicar moltes vegades, jo la legislatura passada vaig insistir molt en que volia trencar eh, la, la regla de la despesa, que és un, un límit que modificava l'Estat, a tots els ajuntaments de l'Estat espanyol, pel que fa a, a la despesa. És una llei que està des de l'any 2012 i que no vol dir que, que l'Estat te digue no et pots gastar més diners perquè no en tens. L'estat el que et diu és no et pots gastar més diners eh, encara que en tingues. I això ens generava molt de superàvit. Acabàvem els anys tancant els pressuposts que igual ens afloraven 5 milions d'euros de superàvit i en canvi no podíem executar obres. La manera que fan els ajuntaments de, de poder augmentar aquest límit de despesa que et permetia l'estat era trencar la regla de la despesa i això és el que han fet ara i per això podem fer aquest pressupost més alt perquè tenim capacitat per a fer front en aquest pressupost més alt. El que jo considero important són aquests 5 milions d'euros de préstec que fem. Aquests 5 milions d'euros que fem és un préstec pont per a poder fer-li a l'Ajuntament un préstec a la residència de gent gran, a la Fusmon. Sabeu que la residència està gestionada per una fundació que penja de l'Hospital Comarcal, per tant, és, és nostra, és pública. Jo sóc el president i els regidors, uns quants regidors, tant de l'oposició com de govern, són eh, membres del patronat. La residència, eh, ja quan se va fer, la, la residència és una gran obra. Jo no, no, no la criticaré mai. És, un, és una obra eh, que ens ha anat de cine. Són 200, eh, crec que ara 15 places en total, si no m'equivoco. No? Hi ha eh, entre places de residència i places de, de centre de dia. Quasi totes són públiques. Eh, més de 10.000 metres quadrats, és, és una obra que jo crec que és excepcional i és una cosa que ens ha anat molt bé perquè a més vam aconseguir que la Generalitat de Catalunya ens eh, fes públiques pràcticament el 100% de places. Que això va ser una jugada, si m'ho permeteu, de carambola, que, que vam poder fer perquè la Generalitat va treure un, un, un concurs de places i nosaltres estàvem allí, estàvem allí per poder-les agafar i vam poder créixer en 80 places més públiques. Per tant, el projecte de la residència era bo. Que és el que Natros, per exemple, van votar en contra tota la legislatura passada. quan estàvem a l'oposició, no van votar en contra de la residència, van votar en contra de com s'estava fent. Pensàvem que el finançament de la residència no era l'adequat per, per al tipus de servei que havia de donar. Se va fer un préstec per a finançar la residència de 6 milions d'euros a 15 anys en un tipus d'interès que estava al voltant del 2%. Això nosaltres diem que acabaria asfixiant eh, a la Fusmon. No li donaria capacitat per molta activitat que tingui, de pagar la quota anual de préstec. Perquè us féssiu una idea, eh, l'Hospital Comarcal, els préstecs que s'han fet per a créixer, els que es van fer per a créixer la quarta, la quinta planta, sempre que s'ha crescut a l'hospital, els préstecs s'han fet a 25 anys. Aquí es va fer un préstec a 15 anys. Això representava una quota de quasi bé, de quasi bé mig milió d'euros anual. Eh, per tant, ja sabíem que havíem d'acabar buscant un sistema de finançament. Vam estar durant dos anys negociant en la entitat bancària, a veure com ho podíem fer, fer una innovació del préstec, a veure si milloraven la situació, i sincerament, i som sincers, no en no vam sortir. Al final vam anar a parlar en la Generalitat de Catalunya, en Economia i Finances, i li vam dir que ens ajudés a buscar una, una solució. O bé fer un préstec sindicat entre una entitat bancària i l'Institut Català de Finances o bé que mos fes un préstec directament a l'Institut Català de Finances, o bé a veure com ho podíem fer. Total, que al final l'opció que se mos dona, la, la millor opció que trobem, la millor, és un préstec en una entitat bancària que mos recolza la Generalitat de Catalunya a un tipus d'interès molt baix, que estem parlant del 0,6%, un tipus d'interès baixíssim, però el màxim que el molt fan és a 13 anys, d'acord? O sigui, no molt fan a més, nosaltres necessitem que ens facin com a mínim a 20. I al final el que li traslladem a la Generalitat és dir, mira, escolta, se mos acut la idea, si, si nosaltres fem el préstec des de l'Ajuntament a 13 anys en aquest tipus d'interès i després nosaltres li fem un préstec a la Fusmon en el mateix tipus d'interès però a 20 anys, de manera que li donem més llarga eh, a, la, a la Fusmon, això mos ho fer i mos van dir que sí. A més, no mos augmenta l'endeutament de l'Ajuntament, perquè en aquests moments la Fusmont té un préstec que el que faríem, té, o sigui, que lo que fa és que està avalat per l'Ajuntament i en el moment que liquidem el préstec eh, que té actualment, se liquidarà aquest aval i per tant ens baixarà l'endeutament 6 milions d'euros i llavors ens pujarà 5 milions d'euros. Per tant, al final acabarem inclús baixant l'endeutament perquè fem un préstec per cancel·lar-ne un altre, a un tipus d'interès més baix. Tot això, tota aquesta operació, ens acaba generant un estalvi en tota l'operació a 20 anys, és a dir, encara mos surt millor, mos estalviem 140.000 euros. En tota l'operació a 20 anys mos surt molt més barat perquè el tipus d'interès és molt baix, però és que, a més, la quota que pagarà la Fusmon cada any serà 210.000 euros menys. Eh? És a dir, si em pagava 500, doncs ne pagarà eh, 300 eh, i pico, d'acord? 200 i pico, 290. Eh, I esta és la motivació d'este préstec? D'acord? que ho dic perquè quan vam sortir a dir que fem un préstec de 5 milions d'euros, és un préstec que es pon, no és un préstec per l'Ajuntament, ne farem un de préstec per l'Ajuntament durant aquesta legislatura, no és este, este és per ajudar a la residència a tenir capacitat. En això segurament els números que tenim i l'augment de mòdul que ens ha fet la Generalitat, que mos, ara ens pagarà més per plaça i, i es millorarà també el finançament, en tot això eh, acabarem fent que la residència tingui estabilitat, eh, estabilitat econòmica. Temes importants del, del pressupost. El eh, pressupost que hem aprovat deixarà eh, l'endeutament de l'Ajuntament en un 39%. Per a que vos féssiu una idea, nosaltres sempre hem, hem explicat que l'endeutament de l'Ajuntament no ens preocupava relativament. L'important de l'endeutament és mantenir-lo, la llei te diu, per, dalt, per baix del 120%. Eh, nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament molt vam trobar que estava al voltant del 70, no arribava al 67, me sembla, 66, 67% d'endeutament. Nosaltres ens vam comprometre que, que quan marxéssim de l'Ajuntament o, o cada legislatura ens comprometem a no deixar el deute de l'Ajuntament més alt del que ens vam trobar, però que no ens comprometem a, a, a reduir a zero l'endeutament perquè no té sentit. Som una empresa pública, i això ho he repetit sempre, no som una empresa privada. Per tant, hem de tenir endeutament, el diner ha de, ha de circular. Per exemple, la legislatura passada vam reduir el deute en 8 milions d'euros, és a dir, vam cancel·lar 8 milions d'euros de deute en 4 anys i vam fer un préstec, Tomàs, corregis-me si m'equivoco, de 6 milions en total. I estos 6 milions ens han permès tirar endavant moltes obres que després eh, explicaré. Aquesta legislatura volem fer el mateix. esta legislatura intentarem cancel·lar al voltant de 7 milions d'euros, però per poder tirar endavant un pla de... Bé, bueno, ho explicaré després, tots els plans que tenim en obres, demanarem un altre préstec, no un, però diversos préstecs, del voltant de 6 milions d'euros, per poder tirar endavant totes les obres. I ens acabarem quedant segurament per baix d'este 39%. La idea és que ens quedéssim al voltant del 35% d'endeutament. De, Pel que fa al, a personal, i això ho dic perquè també ho, haureu vist a mitjans de comunicació que el que el pressupost de l'Ajuntament creix en personal i que, i que no s'aguanta en els pressupostos directes. Bueno, és cert, ha crescut més d'un milió d'euros la partida de personal, però no ha crescut perquè contractéssim més gent. I això us ha de quedar clar. En aquests quatre anys, l'Estat ens ha obligat a pujar a los als funcionaris crec que al voltant del 6%. En una partida de quasi 10 milions d'euros, imagineu el que és el 6%. I ara, si, si heu sentit les notícies, L'estat espanyol ha fet un comunicat que aquest any s'ha de pujar un 2 per cent als funcionaris per tant en caure hem de pujar uns 200.000 euros més d'esta partida per pagar aquest augment de salari i tot això ho han fet sense augmentar els impostos baixant-los perquè van baixar al voltant d'un 14 cent l'IBI, van baixar també la legislatura passada l'impost de vehicles i van baixar la plusvàlua i ara el que sí que hem tingut que fer és que ja ho sabeu, hem creat un impost nou, que és l'impost del clavegueram, per poder tenir una mica d'ingressos per continuar fent clavegueres, hem pujat l'IAE, que l'IAE és aquell impost que paguen les empreses que facturen més d'un milió d'euros, perquè al final tot això eh, n'hem de fer front d'alguna manera. Hauríem pogut agafar, i, i en lloc d'haver baixat els impostos, eh, que jo crec que de mitjana estava a l'11%, la pressió fiscal que vam baixar, hauríem pogut agafar i, i fer créixer en la mateixa proporció que hem tingut que fer créixer el personal, fer créixer els impostos, ho haguéssim pogut fer, però vam, no ho vam fer. Vam decidir continuar en aquesta línia. No vol dir que en algun moment no haguéssim de pujar una mica a l'IBI, perquè ara, per exemple, ens han passat coses a nivell d'ingressos que en funció de com tanquéssim l'any ja visualitzarem què és el que hem de fer, però sempre serà molt més, molt més baixos els impostos que pagarem que els que pagàvem eh, l'any 2015. Després hi ha un altre tema que, que és important. Quan visualitzésseu o quan s'hi visualitza i ho dic per no fer demagògia eh, que la partida d'ingressos de l'Ajuntament augmenta no és que ingressen més. Mm, sí i potser ingressen més en, en inclús en tributs en impostos però això no vol dir que els impostos hagin pujat vol dir que han augmentat la quantitat de gent que paga. Imagineu que en posta eh, de cop tingués un creixement de 10.000 persones i que cada persona s'ha comprès un cotxe tindríem 10.000 cotxes més. Tindríem 10.000 rebuts més de cotxes i la partida d'ingressos de, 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 de vehicles seria molt més gran perquè hi ha molta més gent que paga un impost determinat. Vol dir això que nosaltres hem de baixar els impostos de tota aquesta gent? No, no té cap sentit perquè com més eh, obligats tributaris tens, més necessitats tens a nivell d'Ajuntament. Si tens més cotxes circulant, tens més desgas a les carreteres, tens més necessitats d'aparcaments, tens més gestió de zones blaves. En cas de gestió de tributs, necessitaràs més gent treballant a l'Ajuntament per poder fer front. En definitiva, tot allò que augmenta de gent, més gent vivint a les cases, més problemes a les clavegueres... Ho dic perquè imaginar-nos també una societat en la qual eh, o no es paga o tot és gratis no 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 és així i en això sóc vull ser molt clar perquè això no és el que a vegades hi ha gent que diu és que ser d'esquerres. Eh, això és de baixa imposta no és veritat ser d'esquerres precisament no és això. Ser d'esquerres és en tot cas ser, ser progressiu i mirar que evidentment aquells que menys tenen ajudar-los però evidentment el que no podem és fer-ho tot gratis perquè si no ficaríem en perill eh, tot el que tenim. A més en posta i això també ho, ho, hem, ho hem de posar de relleu eh, som una ciutat que tenim moltíssims serveis. Quan algú diu, és que he anat al Canà i allí l'Ibi val no sé quant. I bé, bueno, sí, però al Canà no tenen un centre de tecnificació esportiva, no tenen dos llars d'infants municipals, que paguem entre tots, no tenen la residència, no tenen l'hospital, no tenen les pistes d'atletisme, no tenen la piscina que tenim natros, no tenen els pavellons que tenim natros, no tenen una escola d'art municipal, no tenen una unitat d'escolarització compartida, com tenim nosaltres. Nosaltres tenim tota una sèrie de serveis, el museu comarcal, que paguem 126.000 euros a l'any, que és normal que al final, si volem això, i ho volem, eh? i jo crec que ho volem, i estic convençut que ho volem, és normal que no ens podem comparar, i en tots els respectes, en el Si volem, ens podem comparar en Vilaseca, no? que té un conservatori municipal, que té, que té serveis, comparem-nos amb aquells municipis de més de 20.000 habitants que tenen uns serveis determinats. Pel que fa, continua el pressupost. Eh... S'incrementa els ingressos que rebem d'altres administracions. Això és una cosa que també des d'aquest Ajuntament hem, hem, hem intentat aconseguir subvencions. Des de l'àrea de polítiques d'ocupació, per exemple, hem crescut moltíssim. Hem eh, crescut eh, també en les aportacions que ens arriben, per exemple, en el fons FEDER per poder tirar endavant l'enllumenat, en el que ens arriba de l'1,5% cultural per poder tirar endavant la façana fluvial. Tot això acaba fent que rebéssim aquest any un milió d'euros més. I després així com a, com a pinzellada les polítiques d'habitatge. Estem molt immersos en ser una ciutat referent en polítiques d'habitatge. No vol dir que estiguem fent pisos gratis per a la gent, això no és així. Estem fent pisos assequibles i ho estem fent d'una manera que, a més, és molt equilibrada. Estem fent-ho en, en aquells pisos que mos sedixen els bancs, ho estem fent en aquells pisos que mos sedix l'Agència Catalana d'Habitatge, ho estem fent en convenis en entitats del tercer sector, en fundacions, que compren pisos i, i nosaltres mos quedem per a gestionar-los en gent que té pocs recursos. I aquí vinc perquè en algun lloc ha sortit que mos gastarem 80.000 euros a l'any. No és així. La partida que tenim són 80.000 euros destinada per a polítiques d'habitatge, però és una partida que ha d'estar allí i que segurament no es gastarà ni una quarta part, però que estem obligats a tenir-la perquè fins que no es tanquen tots els lloguers al final d'any no saps quina quantitat ha tingut que pagar cadascú en funció de la seva renta. Això eh? també que sapigueu que és un projecte que per a nosaltres és molt important i que en aquests moments som pioners. Eh? Som dels pocs ajuntaments que a la Diputació estem començant a aconseguir subvencions per a poder tirar endavant també polítiques d'habitatge. I pel que fa a inversions, que jo crec que al final és el que també pot ser una mica més tots, tots entenem. La partida d'inversions que van ficar al pressupost és la més alta que han ficat dels pressupostos que han fet d'altres. Eh? Esta partida d'estany de, 2020 preveu un millor, millor 70.000 euros d'inversions. Aquí hi ha 36.000 euros per arranjament d'habitatges socials, 515.000 euros per l'enllumenat, que això la meitat ve subvencionada per un, per un fons FEDER, Eliminació de barreres és 48.000 adequació del pati del Consor del Consor Ferrer 35.000 adquisició d'immobles 7.000. Nosaltres estem en una, en una dinàmica de, de anar comprant casetes al casc antic eh, adquirir vivendes que en un moment determinat quan ne tinguéssim tres o quatre podem fer una actuació com la que estem fent al carrer Sant Roc eh, que és un, un edifici en quatre dúplex que la idea és treure'ls a subhasta per a gent jove. En, en fills que pugui vindre a, a viure el casc antic. Pavimentació de vies públiques, 48.500, substitució i millora de clavegram, 200.000 euros. Eh, això és una cosa que tenim molt entre cella i cella, la substitució de clavegueres en posta. Per això han ficat l'impost al clavegueram, és un impost que és molt menut, però que multiplicat per tots, ens dona la possibilitat de tenir com a mínim 250.000 euros per destinar a canvi de clavegueres. Penseu que jo crec que la legislatura passada vam estar al voltant del milió d'euros que ens vam gastar només arreglant clavegueres i teníem un problema, que l'hem explicat diverses vegades, aixecàvem un carrer per asfaltar-lo o per arreglar alguna cosa i ens trobàvem que a baix les clavegueres estaven totes afonades. I per això també hi ha molts carrers que fa molt de temps que estem pendents d'asfaltar perquè si no tenim tota la partida per canviar claveguera, per canviar aigua, per canviar pluvials, no els asfaltem, d'acord? Perquè ens vam trobar, per exemple, el carrer Tarragona, que feia quatre anys eh, que estava urbanitzat, que a l'hora d'obrir-lo per a passar pluvials vam haver de canviar eh, clavegueres, vam haver de canviar l'aigua i, vam, evidentment, vam haver de passar tots els cruces per a poder començar també a llevar tots aquests cables que van per l'aire eh, en posta, que el que volem és intentar eliminar el màxim de cablejat. Això va fer que el carrer Tarragona, pugués, en, en tots els pressuposts que teníem per fer-lo tot, anem a poder fer només dues terceres parts que ara la idea és poder acabar la tercera part que mos queda. 96.000 euros per fer un bloc de nínxols, aquí faig un parèntesis, és l'últim bloc de nínxols que podem fer al cementari, ja no en caben més, hem arribat al tope, i ara ja tenim l'avantprojecte per a l'ampliació i per a l'arranjament. És un projecte global que se n'anirà al voltant de 3 milions i mig d'euros. No es farà en un any, ni en dos, ni en deu. És un projecte que lo traurem a concurs tot, obra i gestió, però que el que preveu és acabar deixant el cementari eh, molt digne, perquè ara no ho està, i ho hem de reconèixer, no ho està. Hi ha nínxols que quan els obrin eh, han caigut i, i, i han fet un recompte de tots aquells que estan abandonats, ara estem fent comunicació, és a dir, també recuperarem molts de nínxols que no sabem de qui són i els acabarem recuperant, però que ja hem arribat al tope i ara ja toca l'ampliació. L'ampliació del cementari se farà mirant el cementari cap a l'esquerra, perquè cap a la dreta no podem, mirant el cementari cap a l'esquerra, allí se farà tota una ampliació, però paral·lelament, els primers tres anys, el que preveiem és començar per l'arreglo de totes les aceres, de tot l'abrat, de, de, de tot el que és el cementiri antic. Arranjament de la carretera del Poble Nou, com ja sabeu, la carretera del Poble Nou ha sortit a tots els mitjans de comunicació, eh, de Poble Nou, de la Ràpida al Poble Nou, la carretera que va estar al Trabucador. Aquesta carretera és d'àmbit municipal, i tenim jo crec que tota la culpa de com està la tenim nosaltres perquè és municipal i és responsabilitat nostra. Què ha passat aquí que esta carretera estava dins de lo que era lo eh, anell viari del Delta que era una, un projecte que estava fent la Generalitat que unia tots els llocs del Delta. Els set municipis del Delta els unia en carreteres. El que passa és es que la Generalitat només feia el projecte i nosaltres mos pensàvem que també l'executava i no era així. Quan ens vam trobar el projecte damunt de la taula, resulta que ningú l'havia d'executar. Llavors vam descobrir que esta carretera era una de les carreteres que estaven preparades per estar dins de la xarxa viària de la Diputació. Però això està en marxa des de l'any 2009. És una cosa que preveu acabar-se aquest any. La idea és que abans de final d'any esta carretera sigui titularitat de la Diputació, però mentrestant, mentrestant no és titularitat de la Diputació, i mentrestant no s'arregla per part de la Diputació, és un projecte que jo crec que se n'anirà als 8 o 9 milions d'euros, eh, nosaltres el que fem, igual que ha fet l'Ajuntament de la Ràpita, nosaltres fiquem 30.000 euros estany, l'Ajuntament de la Ràpita n'hi fica 50.000, perquè té més tramo i està més malament, per a començar a arreglar-la. Eh? Per tant, des d'ara, fins que la carretera sigui titularitat de la, de la Diputació, anirem arranjant-la perquè, en definitiva, és competència nostra fer-ho. Arranjament de camins són 30.000 euros de sortida, això és per començar, ara també n'estem fent uns quants de, de camins. Material tècnic i inventariable d'esports 15.000 euros, això és per a comprar per la Unió Atlètica un, un matalat per fer salt de pèrtiga. I obres de millora de la gossera municipal de 1.400 eh, euros. Vol dir que durant aquest any només executarem aquest milió d'euros d'inversions? De, no. Eh, tenim moltes inversions que s'estan engegant, que sumen al voltant d'uns 7 milions d'euros. Per exemple, les màquines de la biblioteca les han canviat este mes, aquells que heu anat a la biblioteca, suposo que ja ho sabeu, que es va trencar la màquina, no és poca cosa, són 50.000 euros, per tant és una màquina eh, molt potent, s'ha canviat la màquina de la biblioteca ara, eh, s'ha acabat les obres ara, 48.000 euros en clavegueres, carrer 1 de maig i 2 de maig, que ara s'asfaltaran, però han hagut de posar 48.000 euros de, de clavegueres. 48.000 euros en pluvials, que és l'obra que s'està executant al carrer Palau Iquer. Com ja sabeu, el carrer Tarragona eh, s'havia de connectar al pluvial que tenim eh, allà on estava el tic-tac, al canal. Eh, en negociacions en la comunitat de regants vam arribar a un acord de passar de no fer-ho per allí, passar un tubo hasta el riu, però això ens surt extremadament car i la, la idea és fer baixar un tubo que baixi pel carrer Sant Josep fins al carrer Corsini i fer-lo sortir fins eh, al riu, això es farà en una urbanització que s'ha de fer, que després explicaré, a diversos carrers del Grau, però mentrestant hem de donar sortida a aquests pluvials que van fer, que baixen del carrer Agustina d'Aragó, que es van fer tots nous, que van fins al carrer Tarragona i que per tant els hem de donar sortida, que ja ho teníem previst, pel carrer Palau Iquer. I aquesta és l'obra que s'està executant ara, que veureu davant del mercat tot allò que està, que està aixecat. Això són 48.000 euros. 400.000 euros de l'enllumenat, aquesta és la tercera fase, la que he dit abans de 500.000 euros és la quarta, però ara s'ha començat a executar la tercera. Aquí és el triangle que tanca l'Avinguda Santa Bàrbara, l'Avinguda Catalunya i l'Avinguda de la Ràpita. Continuem. Al final, aquest projecte d'enllumenat són, no m'equivoco, 3.700.000 euros, potser acabarà sent... 3.300.000. 3.300.000 euros. És un canvi d'enllumenat que haurà tardat segurament uns 4 anys, 4 anys i pico, haurem tardat, entre pitos i flautes, però que, bueno, que és una obra molt gran i que la meitat molt bé pagada per fons europeus. Eh? Que jo crec que l'important és, és això. S'estan executant també 60.000 euros en camins, 40.000 euros en soterrament de línies i en llevar pals. Mireu el que vos estic dient, és a dir, tots estos palets que anem llevant, que no és anar i llevar el pal, sinó que és anar, fer la rasa, fer l'obra civil i quan està tot, esperar-te que FECSA s'il·lumini un dia, eh? o Telefònica, i te'l lleve. Això és una obra també, són obres que ens estan costant molt, però que cada any estem destinant diners. Eh? Està en 40.000 euros. 300.000 euros el dipòsit de Poble Nou, eh, que fa molt de temps que s'havia de fer, tenen un dipòsit de 70 metres cúbics. En aquests moments el Poble Nou és en proporció el nucli d'amposta que més ha crescut en els últims anys i, i a més té aquestes puntes eh, poblacionals derivades del turisme que fan necessari ficar aquest dipòsit nou. 264.000 euros l'església del Pobre Nou. 761.000 euros és l'obra que vos he dit de dúplex al carrer Sant Roc, que això és eh, la seu de les ames de casa, espai dona, eh, se si diu, l'espai dona i, i quatre dúplex, en un pàrquing, que és allò que heu vist eh, al carrer Sant Roc, al costat de l'edifici de serveis socials, aquell buit que hi ha, això ja està adjudicat, se ha adjudicat Adolfo Constructors i començaran aviat. Dos milions i mig, el pavelló que s'està construint, aquesta és una obra que, a més dels dos milions i mig, un millor 300 també mos ve subvencionat, eh, 600 eh, i pico per esports i 600 i pico per educació, els d'esports perdó, d'educació ja estan consignats, els d'esports estem mirant a veure si mos contesten per poder recuperar tots aquests diners també aquest perquè són diners que nosaltres hem avançat. Un milió d'euros l'edifici del sindicat, que calculem que, que en breu s'acabarà, i 1,6 milions d'euros el casal cívic de gent gran. Si en d'aquest any, eh, s'acabaran al voltant de 8 milions d'euros d'obres, per tant, jo crec que és una fita, eh, una fita molt important. De tot això que s'acabarà també durant tot aquest any, jo m'agradaria que vos quedésseu en el fet de que quan, quan eh, certifiquéssim les obres, moltes d'aquestes obres estan vinculades a subvencions. Eh, clar, aquestes subvencions, nosaltres hem adelantat els diners de tot això. Per tant, la idea i ho dic per a tots aquells que segurament després preguntareu quan se farà el gimnàs del Soriano o, o coses així que preguntareu, que estic convençut que ho preguntareu, que sapiguéssiu que ara no, però jo crec que el tancament del pressupost del 2020 o potser el tancament del pressupost del 2021 mos aflorarà molt de superàvit de diners que natros hem ficat i que després mos arribarà o bé de la Generalitat de Catalunya o bé de, de l'Estat. M'he deixat una obra que també és important, que són si no m'equivoco 600.000 euros que és el recreixement de la torre del castell que és una obra que mos paguen dels 600.000 euros mos paguen 450.000 l'estat. Per tant també són diners que, que recuperem i que és una obra també que jo crec que dignificarà tota aquesta recuperació de la façana fluvial de la zona del castell que, que estem fent. Vos he parlat d'un prèstec de 6 milions d'euros que volem fer eh, per a poder també prioritzar una mica què és el que hem de fer, hem redactat això d'aquí, que això és un pla d'acció municipal, aquí hi ha 161 mesures, no, no, estan, no està tot allò que prevem fer, hi ha moltes coses que estan al programa electoral, aquí, aquí està allò que considerem que és irrenunciable, això ho podeu consultar a www.emposta.cat. Eh, hi ha actuacions de tot tipus en totes les àrees, jo en puc dir algunes de, de memòria que, que per a mi han sigut molt molt prioritàries, com, no sé, per exemple, l'apertura de, del carrer Goya en el carrer Amèrica, que està al molí de Soneca, eh, això està a punt d'acabar-se l'expropiació de, de, de la finca. Una vegada estic a l'expropiació, aquesta doncs és una obra que a mi em fa especial il·lusió, perquè fa molts anys que està per fer, o l'apertura del carrer Itàlia en el carrer Poble Nou, una altra cosa que, que, que s'ha d'acabar, o, o lo mateix, eh, lo, lo, mateix eh, diré, lo pati del Consol Ferrer, en tot cas, són tota una sèrie d'inversions que, que nosaltres la idea és poder-les tirar endavant eh, durant aquesta legislatura. Eh, per a fer-ho farem en l'OPAM, però també des de l'àrea de serveis del territori, Jordi Cavaller i Miquel Sobirat ja estan treballant un pla de carrers. Sabeu que els carrers en aquests moments estan en un estat bastant deplorable. Nosaltres hem anat fent el que hem pogut, però els episodis d'aiguats repetits han fet que la situació dolenta que tenia mai hagués empitjorat. I això no és responsabilitat nostra. No hem sigut capaços de guanyar el tall de degradació dels carrers. Nosaltres hem anat fent, però no hem anat fent al ritme suficient. I també ho farem en els camins. Farem dos plans, un de carrers i un de camins, en el qual prioritzarem, i en aquest préstec que farem, ficarem diners i tirarem endavant un projecte a quatre anys de carrers i de camins. Aquí, eh, queda exclòs una cosa que també tenim demanat, que és un PUOS, un PUOS que és una subvenció de la Generalitat de Catalunya, que tenim demanat per a fer urbanitzar tots els carrers que hi ha, eh, carrer del Grau cap a la dreta. Totes aquelles puntes que hi ha al carrer Buenos Aires, totes aquelles puntes les urbanitzem Eh, arreglem els pluvials, arreglem les clavegueres, arreglem eh, les aceres, eh, segurament ho farem tot en, en adoquinat, no vol dir que sigui peatonal, simplement serà eh, adoquinat, i per tant allí destinarem un puosc que es al voltant, si no m'equivoco, de 700.000 700 euros, crec que és el projecte. Això és una obra també de legislatura. Després hi ha una subvenció molt important que també que hem aconseguit i aquí hem fet molta incidència, eh, l'he fet jo personalment, que és canviar els criteris de, del, del PAM de la Diputació. El PAM de la Diputació és una subvenció que es donava eh, durant quatre anys a tots els municipis de, de Tarragona, però que era bastant injusta, perquè al final el que contemplava era volum de població. Què passa? Aquells municipis com Natros, que teníem, eh, crec que són quatre nuclis aïllats, i que tenim una xarxa de camins, tant eh, de Garriga com de Delta, no donaves abasto, no? Ja te podies trobar en un ajuntament, i aquí està el regidor de la Ràpita, no m'ho tingués en compte, eh, la Ràpita que té poc terme, no? I al final, per volum poblacional, per ràtio, igual li acabava tocant... Hòstia, no el no mateix, però pensaves que la diferència que hi havia no era tanta, no? Llavors vam incorporar uns criteris que, a més de la població, incorporava el volum del terme, els quilòmetres quadrats de terme, i els eh, nuclis aïllats i la xarxa de camins. D'esta manera, hem aconseguit passar, si no m'equivoco, d'uns 400 i escaig mil euros que vam aconseguir la legislatura passada i en posta eh, li toquen 715 mil euros. Per tant, aquests 715 mil euros ja els tenim destinats per a tres projectes que per a nosaltres són eh, fonamentals i seran per a adquisició de terrenys. A on? A eh, davant de la, de la fila, per a poder eh, començar a eliminar unes cases i obrir el passeig del canal, el pàrquing de l'hospital, que per a nosaltres és prioritari, ja ho sabeu, i és l'adquisició d'aquell espai, i també l'adquisició de tot el que és la finca, que això ja ho teníem emparaulat en, en la entitat bancària, de tota la finca que hi ha al costat del Club, eh, del club de Rem. Que allà una part és nostra, però allò també acabar obrint per a fer una zona, zona d'oci, que jo crec que en posta també eh, se la mereix i que fa molt de temps que, que no en tenim. Per tant, la idea és destinar Este PAM per poder també alliberar recursos que nosaltres teníem pensats destinar a comprar, els destinarem per a altres coses. I per acabar, acabo en, en l'hospital. D'acord? Faré una petita pinzellada en l'hospital. L'hospital i la residència de gent gran, en aquests moments estem en un procés de regularització de personal. D'acord? Hi eh, havia molta gent que que estava treballant i que potser estava treballant en un contracte temporal des de feia 12 anys. I ens hem trobat en la situació de, de que havíem de regularitzar la situació d'esta gent i ara ja estem quasi quasi acabant, ho han fet en els sindicats, jo crec que ha anat molt bé i per tant acabarem tenint una plantilla, una plantilla tant a l'hospital com a la residència fixa. Això és molt important, sobretot per la residència, perquè penseu que una persona que, que estava igual 18 mesos treballant a la residència atenent a, a un familiar no? eh, i era el seu referent, resulta que eh, aquella persona als 18 mesos l'havies de fer fora no? i canviar-lo i que estigués 6 mesos a l'atur i això no donava ni seguretat al treballador ni seguretat a, a l'usuari. Per tant, això ara el que han fet ha sigut que un percentatge de la, de la, de la plantilla sigui fixa. Pel que fa a instal·lacions, al març s'instal·larà la ressonància, arriba al febrer i pensem que, que la primera setmana de, de març se ficarà en funcionament la ressonància nova i ara també comencem la licitació d'una nova sala de, de rajos X perquè la que hi havia eh, s'ha trencat, l'han reparat, però és molt vella, i volem treballar també en el Departament de Salut perquè també poguéssim ajudar al verge de la cinta també en aquesta nova màquina de, de rajos. I el que vos he dit també és l'aparcament, també per a nosaltres és prioritari l'aparcament. I després ara estem treballant també en, en intentar eh, millorar la direcció de l'hospital. Eh? Estem buscant eh, una persona que ens ajudi a, a fer créixer l'hospital en un gerent que sigui potent i, i que ens ajudi perquè pensem, pensem també que tenim un hospital que, que és potent que ha crescut en activitat eh, els últims anys i que tenim capacitat de continuar creixent i per tant volem continuar creixent. I jo per part meu em sembla que no m'he deixat res. Si voleu preguntar vosaltres jo... m'he deixat algo que que consideràveu important que heu sentit que nosaltres amb esta assemblea hem fet unes preguntes. Hi ha unes preguntes que ens ha enviat la gent, en tot cas les contestarem al final. Sí. Bona nit, jo volia saber dues coses. Uh, està treballant allà dalt el que era el carrer Fur i està en marxa i va bastant ràpid, suposo que ho inauguraran. Això va lligat a pisos socials, tinc entès, si no tinc entès. I una altra pregunta. A nivell de Generalitat, si s'aproven els pressupostos, Uh, va alguna per Amposta perquè han sortit els diaris i n'hi ha res per Amposta. M'entens? Mm -hmm. Gràcies. Pel que fa a Carrefour, tots sabeu que allí allò s'ho ha quedat Family Caix. Bueno, en realitat no s'ho ha quedat Family Caix. En realitat allò ho ha comprat un inversor que va junt amb Family Caix. Family Caix és un supermercat que són de xàtiva, una gent de xàtiva que començaran aquí a emposta el seu desplegament a Catalunya. I el que fan és, ho han comprat uns inversors, li han llogat la nau a Famili que Family Caix a més ha arribat a un acord en Eroski per a quedar-se tots els treballadors d'Eroski i a canvi Eroski tanca i allò me consta que també ho estan negociant per obrir alguna cosa allí. Desconec lo que ha, però sé que ho estan negociant. Parlen de, o sigui, conserven els 40 treballadors d'Eroski i parlen de contractar-ne uns, uns 60 més. Eh, I esta, esta empresa que ha comprat això és la propietària també dels, dels pàrquings, dels locals comercials i del vol. El vol de dalt dels del, del centre comercial, no de Carrefour, de les botigues, a dalt, allò està preparat per construir 10.000 metres de vivendes. I estan parlant en la Generalitat per, per fer-ho en vivenda no social, en, en vivenda de lloguer, no sé si es diu lloguer taxat o lloguer... lloguer... Ara no sé com se diu l'adjectiu la, la, no me'n recorda, però és, bueno, és un lloguer que, que està taxat i que no pot superar una quantia perquè reben aquestes empreses constructores que, que s'acullen en això, eh, reben unes subvencions i per tant aquestes subvencions les condiciona a que el lloguer no pot superar un preu determinat que és el que marca la Generalitat. Jo crec que el preu del lloguer està al voltant del que s'està cobrant al carrer de la República, que està entre 180 i 220 euros. Esos són preus de la Generalitat, és el que cobra la Generalitat de l'Agència Catalana. Pel que fa a això, nosaltres més informació no, no tenim. Sabem que volen obrir al març i i bueno, ens ho mirem una mica així perquè tampoc no era el nostre model ja quan va obrir la primera vegada però sí que és cert que allò està allí i que és una obra que va costar 20 milions d'euros que a l'Ajuntament li va costar uns diners i que, bueno, jo crec que me preocupa el comerç de proximitat però també soc dels que pensa que allò eh, se mataran entre ells, és a dir, sé que en algun puesto, a una obert familiar ja a València a Mercadona li ha baixat un 15% la facturació, per exemple. És a dir, jo crec que és entre ells, perquè aquí ja s'ha fet tot el mal que es podia fer. És a dir, el comerç de proximitat, el mal ja està fet. Jo crec que ara, no sé, tampoc no, no faré aquí idea divina de lo que passarà, però és, és la meva percepció. I l'altra pregunta, per de la Generalitat, nosaltres tenim este millor 300.000 euros de subvenció del pavelló en estos pressupostos. El que passa és es que no, no tenen el nom estan dins d'una bossa que, que crec que és un és per al batàrrec, una part és per a un pavelló al batàrrec i l'altra és per a Amposta. I després, si vos fixeu, eh, clar, en, salutes en salut és en el que més ha crescut, nosaltres en salut venim de fer lo, lo, lo cap. Estem parlant de que l'última obra gran que s'ha fet a les Terres de l'Ebre en salut, de més de 3 milions d'euros, va ser aquí. Per tant, tampoc no, no, no mos queixem molt. Eh? Si, nosaltres, per exemple, el que sí que demanem, Eh, però és algo que no m'ho hem sortit perquè la Generalitat ha estat molt tocada perquè no ha tingut pressupostos durant tres anys, és en carreteres. Nosaltres, pel 2021, allí sí que lluitarem pressupost en carreteres per Amposta. perquè tenim els accessos de la Nacional 340 que entre uns i els altres se mos estan torejant. És a dir, la Diputació, i ara sóc jo, perquè el titular de carreteres de la Diputació sóc jo, però la Diputació té fer un lligam de la carretera de Baix de la Ràpita, que aquella curva que fa la gasolinera, allò no va curva, allò va recte, han tallat allí l'obra perquè ho han de lligar en els accessos que ha de fer l'Estat, però és que l'Estat ho ha de lligar en els accessos que té que fer la Generalitat perquè l'avinguda de Sant Jaume des de la plaça de la Pau hasta el de Gèlida és de la Generalitat, per tant aquí confluixen tres administracions i uns pels altres la casa Pascombrà. Nosaltres este 2021 a la Generalitat anirem a matxacar i farem reunions perquè en carreteres no s'ha gastat res. Bé, bueno, vam aconseguir que desviessin els pluvials d'allí de, de la rotonda de Friginals i ens va costar tres anys de dir-los i que, que desviessin aquells pluvials que cada vegada que plovia ens anava tot cap al carrer Sant Cristóbal i ens omplia el poble d'aigua que havia d'anar fora. No tenia sentit que l'aigua que et baixava no, de la C12 o que et baixava del polígon de Tosses t'entres en posta. I això ho vam aconseguir. És l'únic que hem aconseguit en carreteres de la Generalitat. temes i ara me n'ha sorgit un altre. Començo pel més important o el menys important? O... Manes bueno, tu. Començo pel tema de la piscina. Uh -huh. Jo vaig una... fa molts anys que vaig a la piscina municipal i llavors el que no trobo lògic és que no hi hagi una regulació en depèn quin, perdoneu, en depèn quina gent se comporta dins de la piscina, el problema que hi ha a la piscina a l'estiu, la falta de dutxes, la falta de moltes coses. Aquest vale? és es el que lo veig jo, molt incivisme en general. Eh? L'altre vale. tema és l'avinguda... Me contestes ara? Jo crec que si vols ho fem tot seguit. I... L'altre vale. sí. tema és l'avinguda Tarradellas. Uh -huh. Jo vinc al carrer de la Galera. M'agrada molt l'avinguda Tarradellas, però penso que està molt malament, tot el que és el passeig. Hi ha uns arbres molt grans, mal arreglats, el paviment s'ha la majoria de vegades, està tot aixecat, vas caminant, hi ha, hi ha hagut diverses fuites d'aigua, i llavors arriba un punt del, de l'avinguda que no et pots assentar als bancs perquè hi ha molt de, molt de ocell, molt de, i allò, bueno, molt malament. Vale? L'altre tema és lo, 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 el carrer de la Galera, el servei que hi ha que ho has comentat fa un moment, lo de, lo de la nova residència o casal. Casal ¿vale? cívic, sí. Vale. I jo m'hi pregunto, i bé, contesto jo mateix, és que em posta durant uns anys, per els governs que hi ha hagut i tal, eh, no s'ha portat, depèn quin servei hi ha quin posta, ¿vale? i, i en, en un cas, en, un, en una partida determinada, a la Ràpita hi ha un centre que és d'enfermetats de, eh, generatives, que va un familiar meu, i a quin posta podria enyaure alguna cosa així. I una vegada ho vam estar parlant i me recordo que em va contestar que depèn de del de lo que fa, lo, lo, o va en un moment donat de portar o no portar o deixar de portar. ¿vale? Este, I llavors pregunto què, quin servei donarà aquest centre. I l'altra cosa que per a mi és molt important, és el tema principal, és el tema del cementeri municipal. ¿vale? Eh, fa un, uns dos anys o tres que vau ficar el dels ninxos, conforme a sí, el paper. Lo paper informatiu dels ninxos, que n'hi ha, jo he comptat, potser uns 150 o 200 ninxos o potser més eh, abandonats. He localitzat un ninxo d'uns antepassats meus, no he pogut localitzar la, sé que has, hi ha un marrabesiaios no, els fills de marrabesiaios estan enterrats allí, no ho he pogut demostrar de cap manera, perquè en una època determinada se tenia la creència de posar moltes escritures dins els ninxos. Llavors ho he parlat amb els responsables del cementari que ho porta la, la Remsa i m'han comentat si és veritat, però no hi ha manera de poder jo localitzar, o sigui, l'Ajuntament, que he parlat amb una persona de l'Ajuntament, em va dir, en un moment donat se t'avisarà per atraure els familiars d'allí, però jo pregunto, si jo demostro que en aquell ninxo, que no ho puc demostrar de cap manera, pot ser una, una prova d'ADN, valen los restos, bueno, a la millor a algú altre no li interessa, però jo penso que si aquella gent... Sí, sí, no, que és un tema que preocupa. A veure, jo vull los restos, tema... estos, vale? I llavors, lo nitxo, per què si jo soc família no me se pot que, quedar-me'l jo? I llavors una altra cosa, a la mateixa la, ha dit fa un moment que obriran per la mascarra, és que justament lo tinc a la mascarra, el nincho este. No sé quina altura obriran, però este és el problema que més, per a mi més m'implica. Que total, un nincho no val molt, però bueno... Contesto. Vale. Contesto, començo per detrás, bé, pel, pel nincho. El tema dels nínxols, jo crec que tots ho sabeu, els nínxols no són propietats. Els nínxols són concessions administratives. Concessions administratives que en la llei antiga eh, tots aquells que es van concedir són per 99 anys d'acord. Per tant tots aquells que hagin complit els 99 anys ja són de l'Ajuntament una altra vegada perquè s'ha acabat la concessió si no s'ha renovat. Tots els que s'estan fent nous són a 50 anys i llavors són renovables que les renovacions altres es van ficar que no pagués el mateix una persona que renovava que una persona que comprava nou. Per tant el que hauríem de mirar també és si esta concessió administrativa eh, o si esta gent l'última vegada que es van enterrar quant de temps ha passat no ho sé, eh? s'hauria de mirar i jo crec que en una qüestió així estic convençut que si, si podem trobar el més mínim indici nosaltres no tenim cap problema no, no té res que veure el fet de sí. bueno, jo, jo crec que això ens hem de sentar i parlar-ho ben tècnics i... perquè és un tema molt concret però si el que et preocupa per exemple és que este nínxol està tot just a, a la part que nosaltres obrirem nosaltres no tombarem tota la paret de nínxols de l'esquerra se, se faran algunes abertures els passos que es facin els nínxols s'hauran de traslladar i es traslladaran en un altre lloc. Se podran traslladar o en aquells que quedin buits per aquesta regularització o se podran traslladar als minxors que es facin nous a l'altre costat, en frente, per exemple. Això ja ho mirarem. En cada cas, això és una feina que és molt delicada i que quan se comenci a fer, l'empresa que es quedi que tot això ho farà, eh, ho farà en cotonets, perquè són temes molt delicats i molt sensibles. Per tant, jo crec que per això no, no t'has de, no de preocupar. Tema casal de gent gran. El casal de gent gran, o el centre cívic de gent gran, és això, és un centre cívic de gent gran, no és una residència, no és un centre de malalties neurodegeneratives, és el que hi ha a Ruiz Salgado, al carrer Cervantes, és el mateix, però en gran i en més serveis, i en una sala polivalent molt gran que servirà per a fer activitats, que servirà per a fer activitats tots, no només la gent gran, perquè allò és una sala molt gran. El ball que es fa a la Lira, per exemple, els domenges, ho faran allà, i els domenges ho tindran ocupat però els altres dies, pues, si Terra Baixa resulta que un divendres vol fer una obra de teatre, Terra Baixa farà una obra de teatre. O si no sé qui l'Osoriano Montagut vol fer el no sé, festival de final... És es que te tinc... Te tenga... <laughs> si, el si no, que sigui, és a dir, són aquest tipus d'activitats. I allà se faran totes les activitats que la gent gran està fent i vulgui fer. Allí hi ha sales d'informàtica, allí hi ha un petit una petita sala de yoga i amb vestidors i amb dutxes ha de tot una biblioteca ordenadors per a poder fer cursos d'informàtica tot allò és és un espai que al final s'hi dinamitzarà tot el que es vulgui dinamitzar el servei que tu m'estàs dient en altres de centre de dia de malalties neurodegeneratives ja el teníem i tenim les places de, de més complexitat a la residència de gent gran i ara eh, en l'associació de familiars de malalts d'Alzheimer tenim el centre de dia que hi ha als baixos de la residència vella que ara. Eh, ho gestionen d'una forma en places privades, eh, però amb molta voluntat, i estem treballant perquè tinguem places públiques de la mateixa manera que les tenim a la residència. I d'altres serveis no tenim, tu dius a la Ràpita, ja, però nosaltres, per exemple, tenim el Club Social de Malalts Mentals, és a dir, de serveis no tenim molts. No sé exactament quin és el que tu demanes, però el que és tampar malalties neurodegeneratives, i, ja dic, tant l'Alzheimer com a la pròpia residència de gent gran, de places n'hi ha, és a dir, que se, se fa allí. I lo de la piscina, contesta tu. De Sant Amarc Fornós, perquè és qui més... Bueno, entenc que la inquietud de la, de la piscina, ja eh, he entès, eh? si no me, me corregisses, eh, entenc que hi ha una activitat ordinària, val, de setembre a, a juny, i una activitat extraordinària, o més lúdica, que eh, se centra molt no? en la temporada d'estiu, han de multiplicar, els eh, usuaris. Entes d'això? De sí, sí. eh, en totes formes la, la piscina és, té una complexitat i és que històricament és una piscina municipal que ha estat gestionada mal, per eh, empresa privada i per tant dins de la piscina havíem de distingir mal, eh, pel que feia la gestió, el que feia personal, manteniment i inversions. Mal. I portem 4 o 5 anys treballant en el tema de la piscina per intentar millorar el tema de gestió personal, etc. I eh, no sé si, si ha anat seguint eh, el tema, però s'ha creat una empresa pública de la qual hem internalitzat ja el personal que estava eh, en, en situacions no, una mica irregulars, però hem intentat ja eh, tot el personal regularitzar-lo. Eh, tota la gestió de la piscina ara s'està preparant per absorbir-la i porta també el manteniment i, i, i totes les inversions i que després la piscina està al lloc que està, està construïda de la forma que està construïda. Llavors, en aquell moment, doncs, entenc que els vestidors i la piscina per ubicació no es va plantejar una possibilitat de donar una sortida a l'activitat extraordinària de l'estiu i per tant això fa que qualsevol persona que vingui o qualsevol usuari que vingui a la piscina hagi de passar per zona de vestidors per accedir fora i hi ha un superhàbit i això és així. I què passa? Pues que hi ha molts de xiquets i venen... Ah, això es multiplica, hi ha sorolls... Jo, jo no ho diria eh, com a incivisme, jo crec que no hi ha incivisme, simplement hi ha un, un augment d'activitat i quan hi ha alguna cosa d'incivisme es comunica, dir, des de l'Ajuntament s'ha actuat. Jo recordo, ho he de dir, que fa tres anys l'equip de govern per primera vegada en tota la història de la piscina s'hi va expulsar tres persones per comportament que no era el correcte. I no havia passat mai, eh? I es va passar per junta de govern, es va expulsar les tres persones i va prohibir l'entrada pel comportament. I, i per tant, eh, si hi ha eh, l'activitat eh, que per fer, doncs pues, pues vale, però si hi ha incivisme, se comunica i s'actua perquè s'ha actuat. Val? De, de totes formes, anem, anem, eh, que anem i, i seguim. El que passa que sí que hem d'entendre tots que hem de conviure en el sentit de que a l'estiu l'activitat se multiplica. I aquí usuaris que estan acostumbrats a anar tot l'any, a l'estiu, no, no, no tenen el mateix que tenen de setembre a juny, que hi ha un trasbals. Però bé, però no en, en, en lo, lo que? No el interior, el sí, aquestes normes se complixen, no hi ha ningú en no, roba interior. No, no, no. No, A això el que has de fer és comunicar-ho a qui pertoca i, i, i s'actua. Bueno, en este cas, eh, no, no vull dir que no, eh? però en aquests casos no consten, val? no mos consten i si consten s'actua. Clar, no, claro, sí que nosaltres. Claro. Tot el que intentem és millorar el control. Però llavors, clar, no hi ha gent que fa això. Qui fa això se'n fora. Per tant, les normes se complixen. No deixem allí gent en roba interior. Jo, jo, jo vull ficar un incís, eh? ho dic perquè el que t'està dient Marc és el mateix que et diria jo al carrer. Jo no et negaré que al carrer no hi hagi incivisme. I no et negaré que al carrer hi hagi cotxes amb mal aparcats. Segur, si algú em diu aquí és que al meu carrer sempre hi ha... Segur, segur. Vivim en una societat i la societat és plural i la pluralitat és bona per unes coses i per altres doncs, pues, t'has de tragar moltes vegades tenir... i és així, és a dir, al final el que no podem tampoc és depurar el, el filar superprim, per tant les passen coses. Què és la nostra obligació com a, com a administració, la nostra de qualsevol, és ficar els mecanismes i tutelar per minimitzar això, per ficar-ho a zero, ja et dic que no, no aconseguirem que no hi hagi cap cotxe mal aparcat, no aconseguirem que tothom tiri la bossa dins del contenedor no aconseguirem que tothom tiri els papers a la papelera no ho aconseguirem i crec que també ho hem d'assumir perquè si no viurem frustrats també Saps? i no aconseguiràs que al 100% de moments del 100% de persones de, no? del 100% de l'estiu la piscina sigui un, un paradís no ho aconseguiràs perquè és una piscina pública i com a piscina pública pot entrar tothom que hem de fer si passa algo ostres, és el que tu has dit, vam ficar un segurata, se mos ha escapat d'algú, segur, seguríssim. Hi ha algú que no hem vist o algú que en aquell moment no estava o estava girat d'esquena i tu no li has dit o no li ha dit ningú. Jo crec que això també ho hem d'entendre. No vol dir que no mos poguéssim queixar, eh? però que ho hem d'entendre, què passarà? I m'he deixat alguna? Quina? Bueno, això jo crec que és més una qüestió de... El dels arbres ja fa temps que m'ho van dir, que sobretot quan s'hi fan vers se veuen aquelles rames que estan mortes. Això m'ho van dir una vegada a la ràdio. I, bueno, en tot cas, ara que tenim, ara tenim la nova empresa que fa la jardineria, jo crec que seria bo que ho fessin. Eh, jo he anat per allí i no tinc la percepció de que està tan malament. Pots, I mira que sóc primmirat, parlo del ferm, eh? però bueno, en tot cas, que ho miriguen i ja està. Eh, bona nit. Ah, vale, perdona. tenia el micro. Bé, com el senyor alcalde ja en té localitzat i sap el que li preguntaré, m'ha vist ja l'uniforme oficial. Sap que a l'última assemblea li vaig preguntar, més, més una proposta, perquè fa molts anys que ho demanem i estem pendents encara de saber com està el tema del gimnàs. Ara, abans que s'aproven els pressupostos de la Generalitat, perquè se suposa que d'aquí un mes s'aprovaran, si l'any passat van dir que l'Ajuntament potser podria avançar els diners, però si no està per l'altre costat, potser no hi ha ni projecte. Llavors, és una manera de preguntar com està el tema i si es pot fer pressió a, al departament, perquè no tenim espais. L'altre dia ja vaig fer un vídeo. Estan Lo els alumnes fent classes pel, pels passadissos i per les escales. Lo té el director de recursos del departament d'ensenyament, el vídeo. El té. Dir, vaig, vaig si el té, jo. que ho vegi, perquè vaig enviar, vaig eh, necessitem un espai digne per poder fer esborri per a poder fer, si convé, una reunió amb pares. Sí, sí. A veure com està. Ja? Jo crec que el que hauríem de fer en el projecte és demanar una reunió en ell, que és el Josep González Cambray, que, que és un tio que parla clar i que s'irà sincer si ho, quan ho pot fer. Ara no, ahir vaig parlar amb ell pel tema de la subvenció del pavelló. I... Són 14-15 anys que ho estem demanant, sí, sí. no és de fa dos setmanes. Sí, eh? no, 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 no assumiré jo la responsabilitat d'alguna cosa que no... Tot i ajudar, eh? perquè nosaltres ara, per exemple, estem en el tema del... del ja ho diré, de, del Montsià, en el nou en el nou cicle que s'ha de fer mos hem compromès natros a ficar una part dels diners de recursos no tindríem no tindríem per què fer-ho però com la, la Ràpita per exemple també ho ha fet eh? per possibilitat que al final te tinguen coses. Doncs pues, tu pots de ficar una mica l'ombro. En este cas eh, jo crec que el millor és que, que anéssim sí que és cert que saps que hi ha altres escoles que també ho demanen i possiblement ho demanen d'abans o ho tenen aprovat d'abans. Estany d'inversió del Departament d'Ensenyament a mi m'ha dit que, que no n'havien molt poqueta en alguns col·les coses molt necessàries. Eh, Nosaltres, cap problema d'adelantar els diners i fer un... Ho estem fent en el pavelló, eh? en el pavelló sí, fem han, això. Hem que hi dos milions i mig per el este... nou, però clar, els fem... antics no en tenim. Claro, però el pavelló nou, per exemple, <laughs> també va del 2010, en aquest cas fa deu anys, i, i estem col·lapsats i s'havia de fer. Nosaltres aquí el que vam fer, fiquem els dos, dos milions i mig i ja mos arribarà a lo millor 300. No tenim cap problema de si la Generalitat fem un conveni en la mateixa línia de dir ajuntament fica els diners i jo els pagaré en com dos plazos, doncs cap, cap problema. Ara, per exemple, ho fan en les, no sé si ho sabeu, en les llars d'infants, també hem aconseguit que ens paguen tots els diners que des del 2012 no s'han pagat en les llars d'infants, doncs començaran a pagar des d'ara 1.300 euros i 200 euros per, per xiquet i, i, i any eh, dels retrasos dels últims set. I això ho pagaran en els propers 10. Vull dir que nosaltres arribar a acords els que siguen. Però jo el que faria, i jo vindré, eh? Sí, jo ara no estic a direcció, però vull dir... Bueno, parles amb el director i estem oberts en Vanessa i muntem una reunió on anem a Barcelona o que baixi ell aquí, cap problema i ja està, la distància és la mateixa es tracta d'això bé, un altre tema era la pista aquella que he vist que ja surt al PAM la pista urbana i l'altre tema que ens va quedar pendent que es va dir que segurament este aquesta legislatura o aquest curs s'aprovaria era el tema de socialització de llibres, arribar a la partida com tots els anys, però els pressupostos n'hi ha... No. S'havia de fer un estudi seriós per bueno, poder-ho aplicar. Jo l'he comentat perquè sé que vau tenir Consell, crec, no? Ho dic bé? Consell Escolar va sortir este tema, va sortir el minut exacte al que jo vaig dir-ho, I, i, i sí, vull dir, la voluntat és fer-ho, el que té que fer ara en el canvi de regidora, perquè això crec que l'última vegada que ho vam parlar estava Inés encara de regidora, és que ho assumís que eh, Núria i comenci a, a fer números i nosaltres bueno, per al curs següent que és este pressupost, que ho hauríem de posar este pressupost, per tant no, no et capfiquis molt de no veure al pressupost de sortida perquè ja saps que nosaltres treballem en modificacions de pressupost eh, és es que, clar, depenem molt a vegades de Càritas, de Creu Roja, del Consell Comarcal. Jo soc el en... i... primer interessat en tirar endavant mesures no, de socialització de llibres o de, o de temes de, en ordenadors, però al final moltes vegades la pressió acaba arribant a mi com a alcalde i te veig gent i penses, dic, jo he arribat a regalar ordenadors portàtils que jo tenia a centres perquè pensava dic, que els tinguen i que els utilitzin per a aquelles persones, no?, per a aquelles famílies que no poden tenir-lo. I soc el primer que crec que no hauria de no hauria de ser així, hauríem de tenir la capacitat de tenir uns elements en propietat del centre o propietat de l'AMPA i que sigui l'AMPA qui ho cedisca i tuteligui que allò se torni en, en les condicions. Però vull dir que sí, jo estic alineat en, en Molt moltes gràcies. Bona nit. Eh, Mari Carmen. Estem molt contents perquè tant de temps demanant els habitatges socials i ara ja en tenim una colla. Estem contents, però no sabem com, de quina manera, a on s'han de dirigir la gent. Una persona que sigui a contacte hem de saber això. I llavors a quin percentatge de famílies pot entrar. Estos detalls no els sabem. Esta és una. I l'altra és la que t'he parlat moltes vegades, que davant a l'Avinguda de la Ràpita número 49 hi ha un lloc on se recolli joli i allò és una vergonya. Si visquessis allí ho podries sempre. Quan no tiren l'oli sí, sí. per dalt, quan no per baix, quan no a la cera, que quan no tiren a la cera jo ja surto en lo desengraciant i en aigua calenta perquè allò s'irà a cap a tota la vida. I vas dir que l'havien de llevar, però sí. això ja fa temps que m'ho vas dir, a veure quina intenció porteu. Gràcies. Va, pel que fa als habitatges socials hi ha, ha dos persones de referència. Una és la coordinadora, que és la Ixarc, però l'altra també és la regidora, que ara ho porta Núria Ferrer. Vale? Eh, quina és la manera d'accedir? És fent una instància. En aquests moments nosaltres ens hem trobat en una situació que no ens esperàvem en el tema de la vivenda. Jo, jo no parlo de vivenda social, jo parlo de vivenda pública, perquè teniu en compte que nosaltres destinem de les vivendes que hem aconseguit via bancs, via agència catalana d'habitatge en convenis, via ara en, en una fundació que es diu Habitat 3, que li hem cedit el dret de tanteig i retracte d'un bloc de pisos que era de bànquia, que, que hi ha davant dels jutjats allà estava la pizzeria Estelvio, tot aquell bloc, al final el que hem fet ha sigut que el compra una fundació i que mos que els pisos. El que mos ha passat és que de tots aquests pisos que crec que tenim establert, un 20% per gent jove, un 20% per gent gran, i un tant per cent per habitatge assequible i un tant per cent per habitatge social. Vale? Habitatge assequible i habitatge social no és el mateix. El que ens ha passat és que en habitatge social se'ns ha desbordat. Nosaltres vam aconseguir ficar de cop 70 pisos al mercat, pensant-nos que, ostres, en això donarem cobertura a totes les necessitats d'emposta i se mos van plantar, en aquests moments, crec que són 250 sol·licituds que tenim. I, bueno, va per ordre. I al final és estar. Jo, en el cas de les entitats, n'he parlat en Càritas, per a poder mirar que també de la mateixa manera que tenim una proporció de pisos eh, que destinem a diferents sectors no?, de la societat, ja sigui emancipació jove, ja sigui gent gran, eh, que una part també, no molts perquè jo entenc que en un parell de pisos ja faríeu, se poguessin destinar a treballar-ho en, en les entitats socials. I això és el que, el que vam parlar en, en assumpte i a ja veure com, com ho gestionem. Però que sapigueu que malgrat haver aconseguit aquells 70 pisos, ara eh, estos 14, eh, les tres cases que ara arreglarem en els diners de la Diputació, el que ens presentarem l'altra vegada a la convocatòria de la Diputació. En tot això que estem fent, esto, esta quantitat de, de vivenda pública, en els quatre dúplex que farem també al casc antic, bueno, no ho cobrirem, no cobrirem. segurament no arribarem als estàndards europeus, crec que estan al voltant del 20% de vivenda pública. Ojalá, però necessitaríem molta ajuda, però en aquests moments la Generalitat està molt alineada en això. Donar tous i no tenim per què fer-ho naltros perquè jo crec que és un error Natros comprar... Eh... No, naltros no podem destinar el pressupost de l'Ajuntament a comprar vivenda, Natros tenim que arribar a acord, naltros el que tenim que afavorir és que la vivenda en posta sigui assequible per aquell que no la pugui pagar. Això és el que hem d'afavorir i la manera d'afavorir-ho no té per què ser comprar, perquè al final comprant hipoteques i, i jo prefereixo gastar els diners de l'Ajuntament en altres recursos, no? patrimonialment parlant, si puc aconseguir que qui compri sigui una entitat i simplement una part del lloguer en cas de que falli. Perquè només en cas de que falli, nosaltres aportem, nosaltres el que fem és garantir el lloguer, jo crec que per a nosaltres és molt més barat. Pel que fa al, a allò lo de l'oli, lo tal com t'ho vaig dir, estem mirant de com eliminem el sistema de recollida d'oli actual. Ens hem reunit en diferents maneres de fer-ho i, i n'hi ha una que ens agrada molt, que és implicant els col·legis i implicant a, a, a comerços per a poder fer recollida i s'ha anat fent, jo no sé si vols explicar alguna cosa de l'última reunió que vau fer en, en les de la recollida però que estem, estem negociant-ho per llevar-los, perquè aquest sistema no mos agrada una, una pel·lo bruta i l'altra, perquè a mi la imatge de tenir el contenedor allà al mig tampoc no m'agrada el eh, que estàvem revisant ara era el conveni que ja ha establert que mentre no s'ha fet una, una modificació el conveni és vigent. Llavors fins que no s'acabi el conveni, que ara exactament no et sé dir si és març abril però abans de final d'any segur, no podem fer un canvi. Llavors mentre arriba això, que com ha dit l'alcalde, estem revalorant diferents opcions. Eh, una passaria per, per implicar empreses o centres i seria un sistema de recollida diferent que ja tampoc no, no implicaria la l'ús de botelles de plàstic i també possiblement una, una millor neteja. Però en el cas que tens tu ara concret, eh, si, si us trobeu en què en que hi ha ampolles fora que mos hem trobat i personalment hem hagut d'avisar a l'empresa perquè vinguessin a fer la recollida o està brut, nosaltres som els primers que avisem directament a l'empresa, a, a Urbacer, que és l'empresa que fa la neteja i passem a netejar contenidors d'oli o si es queden fora eh, bosses, quan anem el cotxe, el primer que faig és mirar tots els contenidors, llavors si hi ha coses concretes no tingués cap eh, inconvenient en, en trucar directament o escriure i, i passarem a netejar-ho mentre no poguéssim solucionar el problema del contenidor. Aquí davant hi havia algú no, que volia parlar? Sí. No, jo és del tema de la piscina del canó, ah, de fora. Una cosa que jo sempre he pensat és que aquella piscina no s'hauria d'accedir per a dins. Els que vagin a la piscina del carrer que tinguin un altre accés. Eh? Perquè la piscina de dins, per als del carrer, nosaltres no hi som sola, sols. persones ho han pensat sempre, que no és, no és just, perquè es passa calçat, vestit, en carros de crio, gent de tota classe que tots som iguals, que no passa res d'això, m'entens? pels vestidors, te deixes les bosses. Una cosa que està mal organitzada és l'entrada de la piscina de l'estiu. I si no és que s'hauria de mirar, de fer un accés, que els que vagin allí, que s'apanyiguen ells i els de dins que els siguin tranquils. Perquè jo soc fundadora de les de dins, tinc el número de vuit de sòcia. Retorno, retorno, retorno al que dia abans, eh? és a dir, això que, que acabes de, de proposar s'ha pensat i s'ha pensat per, per moltíssima gent, però hi ha uns hàndicaps. El mes d'agost qualsevol persona que paga la seva entrada és usuària de la piscina, igual que qualsevol usuari ah. que va de setembre a juny i que, que entra l'agost també és usuari de la piscina. Llavors, el disseny de la piscina segurament el problema recau al moment en què es va fer l'estructura de la piscina o la idea de piscina. Ara què passa? Tenim les rampes que serveixen unes finalitats i no són de pas de gent, per exemple, i després que quan a l'estiu un accedeix per fora i ha d'anar a la dutxa o s'ha d'anar a canviar o a anar al lavabo, entra dins i per tant fora no hi ha ni lavabo, ni dutxes, ni vestidors, ni llopeta deixar bosses i també són usuaris. On sí que tenim una problemàtica que estem estudiant i estem, i estem pegant moltes voltes de eh? confir-ho, no, no et cregues que no... Però és molt complexa, és complicada, és dir, no és senzilla, eh? no és tan senzill com dir que nosaltres la gent passa per allí i la deixem allí com si fossin cabretes i ja està, no, no es tracta d'això. La gent ve amb motxilla, té una roba per a, a canviar-se, si té les seues necessitats en el lavabo i tot això està a dins tot això s'hauria hagut de fer, però no està. Això, això és l'altra... clara, però això és l'altra història. És a dir, és a dir, la gent entra vestidor i el que no ha de fer és entrar en sabates de tacó. Claro. Escolta'm una cosa. Escoltem... Escoltem una cosa. No. Ja. És, és bofolligo, bofolligo, en lo de detrás. És a dir, bofolligo en lo que dit, en lo que hem dit abans. Vull allí hi ha, hi uns socorristes, hi ha uns treballadors, hi ha un guàrdia jurat que intenten vetllar per la seguretat de la piscina i pel bon funcionament. I tota aquella gent que no complir les normes, és molt senzill, s'ha de comunicar, s'ha de denunciar i, i traslladar-ho. I a partir d'aquí se prenen les mesures. Espera un segonet, és el que diem abans. Hem vist gent que al mig del carrer ha fet les seves necessitats? Segurament que sí. I de gossos, i que no recullen les caques, n'he vist jo cada dia. I ho diem, i se diu. Clar, però llavors doncs, això s'ha de traslladar. Això s'ha de traslladar. La policia local que m'ha demanat dins de la piscina diverses vegades a una persona reincident i van enviar la policia local cap de deu que havia estat llocada això és real. I va donar els meus datos fora. Bueno, m'ha explicat el cas, eh? que no, no sé ara de, de què em parla. Aquí, tots els estius, passa algo. O fa enes, o que sigui, o la gent... que passi en si, però que s'actua i es redueix. No. I s'actua tan... Sí, tant. No. Això no, això, no, no, això no pot dir que no, perquè jo m'he reunit amb gent. Veure, I quan no. m'heu traslladat, ens reunim. Clar, que passin situacions, igual que passin al carrer, això està claríssim, no diem que no, però se gestionen quan se traslladen. I la problemàtica que està dient la senyora, en este cas, és una problemàtica existent que no és fàcil no té fàcil gestió, no té fàcil solució. Això no vol dir que no s'està mirant, eh? perquè estem mirant i ara s'estan fent el projecte d'habilitar la piscina exterior i s'està mirant tot. I això s'està damunt de Penso que està publicat i tot, de fa dos mesos, a final de novembre. Per tant, tot això s'està mirant i s'està estudiant, però que no és fàcil, no és senzill, perquè l'estructura és la que és. I tot el que és de part incivisme és molt senzill. S'ha d'enunciar, de s'ha de ficar, si diu se comunica al el el socorrista i s'actua. I quan se comunica, s'actua. Això no vol dir que hi hagi un cosa que vagi quan tu dius, per favor, yeah. això yeah. no es fa aquí, ni un crió ni un adult, que ells crios i al costat meu, a la maca, al costat meu, Tan insultat a mi i al que, el que ha estat al costat no socorrí no has cap l'atenció Eh, però llavors això s'ha de comunicar. Sí. Vostè el que ha de fer és agafar i té la busta. Jo sé que hi ha suggeriments o demana el, el, número de telèfon i es trasllada. És molt senzill. A mi el que, lo que em sembla, per exemple... Marc, que... en, en, tot cas, ho dic perquè és un tema que és molt concret i, i segur, segur, que ha passat, eh? segur que ha passat el que dius, però jo crec que aquí tampoc ara no, no solucionarem allò que ha passat. Prenem nota, però també hi ha mecanismes, el eh? que diu el regidor, eh, si ha passat això de que el regidor i eh, que el socorrista s'ha tombat, és sí. pues tan fàcil com... Ara tal, el socorrista que hi havia aquí, ja sabrem nosaltres qui és pel, pel lo turno que feia, no ha fet cas de la petició que... Jo crec que aquests sí, temes és... Es... Però no alguna vegada, no sé si és important o del jefe no sé què... Sí, sí, el que el filtrador. No. Sí, sí, no, que sí, que sí. Torno to, a to, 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 to insistir, to, to insistir en que no és impossible que tinguéssim un policia al costat de cada de cada cantonada d'amposta, igual que és impossible que tinguéssim una persona vigilant per usuari de la piscina. Per tant, això passarà. I jo crec que al final ens hem d'acostumar, no, que no vol dir que nosaltres no haguéssim de fer el màxim possible per reduir-ho, però que passarà, i no, et, i, i, no et passarà a la piscina i te passarà a la biblioteca i si no et passarà a la biblioteca te passarà a la parada d'autobusos que el del costat pegarà una escopinyada en terra jo el que vull dir és que ens hem d'acostumar a que vivim en una societat i, hem de treballar perquè sigui el millor possible però que assumiguesem tots que perfecte no serà fem les, no, fem les si us sembla les preguntes sí, quatre preguntes que s'han fet i estan esperant la seva resposta. La primera pregunta és, crec que l'increment de nens i nenes del poble amb patineta ha fet ha de fer l'Ajuntament vell i per la seva seguretat obligui a portar cas i a més a més crec que es podrien habilitar més carrils bici i patinet si pensem fer alguna cosa al respecte. Bueno, el tema dels patinets pensem que és una moda que no sé si ha vingut per crear-se o no, però igualment com a Ajuntament hem de fer alguna cosa per tal de regular i al final també el que comentàvem que tots els usuaris d'aquest vehicle eh, siguen cívics. Ara mateix com a Ajuntament no tenim cap ordenança que ho regula. Eh, la DGT té unes, unes normatives, un marc al qual estem adaptant. Esta normativa de la DGT ens diu que no és obligatori portar cas, però ja posa la coletilla que en el cas que l'Ajuntament ho regula se pot establir la obligació de portar casc. Ara en l'inspector de la policia, en el cap de la policia local, estem treballant aquesta ordenança i sí que és cert que estem fent una sèrie de valoracions en funció del tipus de patinet elèctric, perquè no tots són iguals, n'hi ha que van a una velocitat determinada, n'hi ha que van a una velocitat superior i en funció de les característiques de cada vehicle valorarem si han de portar casc o no han de portar casc. I pel que fa a eh, si faríem més carrils bici que també poguessin anar los patinets, aquí hi ha dos actuacions, una que és en allò que ja tenim, en aquests carrers carrer que ja tenim, que estem plantejant a través del futur pla de mobilitat que farem eh, ubicar noves, nous espais com a carril bici que també puguen anar, en aquest cas, els patinets. I després n'hi ha un altre que segurament ja contestaré a una altra pregunta que em consta que hi ha, és en allò que fem de nou, en aquelles urbanitzacions que fem de noves, Eh, pensem que també s'ha d'incloure aquest tipus de carrils. Per exemple, quan urbanitzéssim l'Avinguda Generalitat entre la Rotonda de la Castellanina i l'Avinguda Tarradellas, allí va un carril bici i de l'Avinguda Tarradellas fins a la carrer de Santa Bàrbara, allí davant del Caprabo, allí també continuarà el carril bici, que en el coordinador de serveis també estem mirant un sistema de rotondes, que a la mateixa rotonda també hi hagués un carril bici per tant la voluntat de continuar avançant en tema de mobilitat en bicicleta i en este cas també regular. L'onada lo, lo en patinet també ho tindrem en consideració. Sí. Sí. No és legal. Teniu, teniu en compte que en això més, Hi ha molts de xiquets que, que, que van, van per la cera perquè es pensen que no poden anar per baix i el lloc normal per anar amb bici és per baix. El que passa és que també és veritat que la pressió que, la pressió que dona a molt, jo, jo vaig, eh, en ma, en ma filla, les filles i vaig, per l'avinguda de la Ràpita, en bicicleta per baix, i, i, per baix, i sento molt, si a algú li molesta o vaig més lent no, però intento anar el més ràpid possible, però no hi ha cap prohibició d'anar en bicicleta per l'Avinguda de la Ràpita. No n'hi ha cap. Podem anar-hi. I jo conec bueno, doncs del Tebre, per exemple, que és un poble que conec bastant bé, tothom va en bicicleta i no hi ha carrils bici, eh? no n'hi ha ni un. I van tots en bicicleta d'una punta a l'altra. Per tant, jo, el que hem de fer és treballar per conscienciar tots aquests xiquets i dir no, no, és que tu has d'anar per baix i ja està, perquè, i molt més si vas ràpid. Una altra cosa és un xiquet, un xiquet de 4 anys que vagi en una bicicleta infantil, que això és diferent, però estem parlant... Però està prohibit, està prohibit, està prohibit. Està prohibit però està prohibit a l'Avinguda de la Ràpita i està prohibit al carrer del Grau, eh? Està prohibit a tot arreu. aquí us podria haver un atropellament un noi i ha uns molts accidents tant a la banda de, de la carretera que va escapar del Tebre que a la banda que va escapar a Saica. Allí va una rotonda, és veritat això que diuen, perquè és terme de l'Aldea, però els apostits mos afecta molt perquè els que entrem pel pont venjant o els que anem al el Tebre, o els que anem a, a Dapsa, aquell tros és fatal, o sigui, hi ha molts accidents allí. És veritat que va una rotonda petita allí, sisplau? Bueno, allí hi ha una petició de fer una rotonda eh, per part tant de Saica, pel, pels vehicles pesants que, que entren i ara aprofitant la, les obres que està fent d'ampliació Saica se li han fet una sèrie de peticions per part de l'alcalde de, ja. del Tebre em sembla que és o de l'aldea i Natros, li han fet unes peticions conjuntes de, de, de que mos ajudi a treballar per la millora, de, és a dir, que faci peticions a Foment, que faci peticions a la Generalitat i també en, en la senyalització de l'accés eh? perquè Saica és, és una de les empreses més importants del territori i té un cartellet així que ho identifica Ja hem dit, home, fica un cartell gran i que els camions ho veiguen perquè se mos colen tots. Però hi ha un projecte... Sí, sí, ho sabem, ho sabem. Eh, les altres preguntes han de ser... Un altre usuari pregunta, bona nit, en relació a la mesura programàtica 111, urbanització de l'Avinguda Generalitat entre Avinguda Tarradelles i Avinguda Sebastià Joan Albó, es vol afavorir la creació de places d'aparcament. No obstant, i sent un consistori preocupat per la mobilitat sostenible, s'ha considerat la creació d'un carril bici ni que fos encalçada en aquell tram, un dels problemes de la xarxa ciclable d'Amposta és la seva falta de cohesió. Creant un carril bici en aquest tram es connectaria pràcticament tot l'anell ciclista al voltant de la ciutat, des del riu Ebre fins a l'Avinguda Aragonesa, passant pel Passeig Canal, el Parc dels Giribecs i tot el carril bici de l'Avinguda Tarradelles, ja que a la plaça de la Castellania ja existeix un carril bici. Amb aquesta petita inversió s'aconseguiria un impacte general molt positiu sobre la xarxa ciclable d'Amposta. Considero molt important que s'aprofiti aquesta oportunitat. Bueno és igual ja ho ha dit eh, en tot cas de tot allò que fem nou i, i allò que fem nou és la urbanització de la zona de davant del centre cívic sabeu que aquesta zona s'ha d'urbanitzar tota Eh, hi, ha, hi haurà molts aparcaments però també la idea és ja que ho fem nou tot allò que fem nou ho farem en carrils bicis i sobretot este tros que és super important per a unir precisament l'Avinguda Josep Tarradellas i l'Avinguda Aragonesa que acabarà donant sortida també l'Avinguda Josep Tarradellas cap a baix cap al cap al canal. De tant, sí. I l'altra? Una altra pregunta també que hem rebut per l'app. Quan es millorarà l'asfaltat dels carrers de la ciutat i el de la carretera vella dels Friginals, ja que també pertany al municipi? El de l'asfaltat estem... Ara estem treballant en el rebatxeigs després dels aiguats i els asfaltats aniran en funció de tot allò que marqui el pla que s'està fent tant de camins com de carrers. Eh, però bueno, la idea és fer una inversió molt gran, aquesta legislatura, perquè la legislatura passada la vam fer, molt gran, però no, surt, no, no torno a repetir, eh? no, no m'ha arribat al tall de les necessitats, eh, i la carretera vella de Friginals, bueno, és una carretera que és important, és la carretera de Fabaret, s'haurà d'arreglar, allí nosaltres ho portàvem al programa electoral, eh, fer-la eh, transitable peatonalment i, i en carril bici, però aquesta fase no s'irà per ara, sinó que s'irà per, a, en tot cas, final de legislatura, la projectarem, però el que sí que hem de fer és arreglar el ferm i això també està contemplat. La legislatura passada va arreglar un tram molt gran de la curva que hi ha allà al camí de Solsó i, i ara tocaria arreglar els trams que passen precisament a, a prop de Fabaret i del Botano, que estan molt malament. La idea és fer-ho que hem rebut per la app fent referència a la biblioteca comarcal. Vaig rebre la resposta de l'Ajuntament sobre el motiu del tancament d'aquest Nadal gràcies per l'aclariment i la consideració per assegurar el debat sobre els horaris proposo aquesta consulta per al dia de l'assemblea. M'agradaria que consultéssiu els horaris per extendre els ja que són bastant reduïts per als estudiants. Alguns estudiants aposten per una sala d'estudis més adient pel que fa als horaris com també a més hores nocturnes per garantir del màxim temps possible. Contesta Inés Martí. Bé, bona tarda a tothom i referent a la pregunta contesto després però voldria que l'alcalde també ho ha comentat el tema de que la biblioteca ha tingut un problema en l'aire, en l'aire tan gelat com calent, Se va espatllar la màquina i l'administració de vegades és més lenta del que voldríem i hi ha tot un procediment i, més que, i sobretot quan no tens estos diners al pressupost i has de fer una modificació, després has de buscar l'empresa que té faça de gestió, un temps en exposició al públic, bueno, no acabaria, i, i ara ja està finalitzant le, les obres, com bé ha dit l'alcalde, encara no està en funcionament perquè bueno, és un procés també lent i fa munt de dies hi ha molta maquinària i s'ha d'acabar de, de, de ficar en marxa. Per tant, esperem que en breu, jo crec que este mes de febrer, si tot va bé, tindrem la, la calefacció i, bueno, i en este cas també de cara a l'estiu l'aire condicionat en, en marxa i tot anirà en Esperem que bé. I després la pregunta que contestava el tema horari, que em preguntaven, eh, dir-vos que estem ara també treballant en una subvenció a la Generalitat que ha sortit ara a l'Oplas i la idea és fer unes reformes i millores a, a la biblioteca en espais i una de les reformes i millores serà la creació d'una aula d'estudi que no vol dir que, que sigui també tota oberta però sí que en estos punts de, de moments que els estudiants estan demanant sobretot de cara a desembre, gener i sobretot de cara a maig, juny, que pugui estar um, oberta eh, més hores. Bueno, en tot cas la, la pregunta demanava fer una, una consulta, no, no crec que no és el lloc però també aprofito per dir que tenim una aplicació de mòbil que, que vos podeu baixar aquells que no la tinguésseu, eh, en la qual una de les coses que fem també són consultes Bueno, donat que estem parlant de qui, qui ho demana són estudiants i gent jove, crec que estaria bé que, en tot cas, ens comprometem no? a, a fer una consulta sobre l'horari de la biblioteca. La biblioteca també teniu en compte que l'àrea de polítiques d'ocupació està escampada per tota la biblioteca, en diferents despatxos. La tenim, tenim allí 14 o 15 persones treballant que quan estigui el sindicat acabat marxaran a treballar al sindicat. Per tant, se buidarà una molt bona part de la biblioteca, sobretot tota la part dels baixos, i estem treballant en, en què fem en aquest espai i bueno, una de les idees que plantejàvem i que portàvem és fer una sala d'estudis, d'estudi per a la gent, eh, no? no sabem si la farem baix o dalt i a baix passarem una altra cosa, però que en tot cas alliberar aquests espais ens dona l'oportunitat de poder pensar en un espai per als estudiants que ens ho reglament des de fa molts anys. Ja està? Sí? Doncs pues bueno, jo reitero l'agraïment i vos torno a informar dels mecanismes que tenim de participació que podeu utilitzar, eh, ja sigui via instància, ja sigui via l'aplicació mòbil, ja sigui via anar parlant un regidor. Crec que ara fiquem en funcionament un, un, un canal de Telegram també, en el qual este serà més unidireccional per a nosaltres poder comunicar-nos en, en la ciutadania i si no pues, també a la ràdio i, i aquells que no vulguéssiu en altres pues, també està a l'oposició en els quals també els hi podeu demanar coses eh, i sabeu que podeu seguir els plenos per, per, per YouTube eh, en directe, els podeu seguir en directe per la ràdio i que nosaltres intentem, el eh, PAM per exemple eh, és un dels motius de fer el PAM és per pa poder aconseguir el 100% de transparència, és a dir, fins ara havíem arribat al 96 i ens feia falta el PAM per a que ens donessin el del 100%, a veure si aquest any podem complir-ho. I la idea és poder arribar al màxim de, de ciutadans.